100% elèctric d'Europa. L'empresa CIM Naval ha dissenyat des del port de Vilanova i la Geltrú l'eShip, el primer vaixell 100% elèctric i amb zero emissions construït a Europa per a usos portuaris. L'embarcació de 12 metres d'eslora i 8 de mànega té una autonomia operativa de 8 hores i està dissenyada per fer feines de remolcatge i amarratge de vaixells, recollida de residus líquids i transport de càrrega de fins a 12 persones. El president de la companyia, Francisco Lage, ha remarcat que l'eShip és un vaixell pioner i únic a Europa, perquè després de 3 anys de desenvolupament s'ha dissenyat una embarcació amb la potència suficient per desenvolupar totes les tasques diàries en el dia a dia d'un port. Intel·ligència artificial en el tractament del càncer de mama. La Universitat de Barcelona lidera un projecte europeu per validar clínicament una solució d'intel·ligència artificial que predigui la resposta específica de cada pacient a la quimioteràpia del càncer de mama. Es tracta de RadioVal, un projecte europeu amb un finançament de 5,8 milions d'euros del programa Horizon Europe de la Unió Europea, en el qual participen 16 universitats i centres sanitaris de tot el continent. RadioVal és una oportunitat sense precedents per oferir proves de la utilitat clínica i l'aplicabilitat de la radiologia basada en intel·ligència artificial en el tractament del càncer de mama, assegura l'investigador de la Facultat de Matemàtiques i Informàtica de la UB i coordinador del projecte Karim Lekadir. Per avisar sobre emergències climàtiques. El Servei Meteorològic de Catalunya treballa en la creació d'una nova aplicació mòbil que permeti a l'administració alertar la ciutadania sobre canvis de temps violents amb més agilitat que fins ara. En l'actualitat, el portal meteo.cat recull en la seva pàgina principal les prediccions de temperatura, el radar de precipitacions i les possibilitats de pluja o neu, a més d'un mapa d'avisos i un resum de temperatures màximes i mínimes del territori. Ara pretenen notificar de forma ràpida i immediata els episodis d'alta o baixa temperatura, el temps violent o el fort vent. Tecnologia per digitalitzar el camp. Amb l'objectiu de digitalitzar el camp, l'empresa especialitzada en blockchain BlockNative i la consultora de disseny i innovació Singular Foods han posat en marxa Digital for Food, una aliança per a la implantació de tecnologies exponencials a pimes agroalimentàries. Aquest projecte sorgeix davant la creixent necessitat de digitalitzar un sector que necessita reduir costos i ser cada cop més competitiu. Per això, es preveu recolzar les pimes del sector agroalimentari implementant solucions digitals que les ajudin a optimitzar els seus processos de producció, comercials i logístics. Entre aquestes tecnologies, es donarà prioritat a blockchain, models d'autoaprenentatge, big data, drons, robòtica, realitat augmentada, intel·ligència artificial o interfícies de veu.